Per descansats, què, com aneu els vostres fills? Els vostres fills també estan obnubilats amb els Among Us i els escribitolis com el meu? Bé, us vull compartir 3 consells perquè se concentrin en els deures que a mi em van funcionar molt bé. Consell número 1. Fora televisió fins demà. No fins que acabin els deures, no, fins demà. Fins demà no hi haurà televisió. Només hi ha treball, hi ha deures. I fer-li recordar que no és cap càstig, és un reforç per ell, perquè es concentri. D'acord? És molt important aquest matís. Número 2. Parlar com els seus referents, o fer el que fan els seus referents, paraules com bro, MVP, vamos a petarlo, bueno, el que faci falta, d'acord? A mi em va funcionar molt bé, el Nil està molt més centrat i molt més interessat en el treball. Està molt bé aquest. I el número 3, si us plau, és el més important, no perdre els nervis, d'acord? Són criatures, només estan pensant en les seves tonteries, d'acord? S'ha d'entendre la seva mentalitat, és molt important això. Vinga, en sèrio, Vinga, molta força, pares, vagi bé, un petó.